Si no saps escriure amb el teclat, escrius així, així. O així. O escrius més o menys bé, però vols perfeccionar la teva tècnica, necessites aquest curs. Aquest curs està fet per a tu, tant si vols batre el rècord mundial de mecanografia com si només pretens escriure bé amb el teclat, sense anar buscant cada tecla, sense trencar-te el coll mirant amunt i avall el teclat i la pantalla. L'objectiu del curs és que aprengues a escriure sense fatigar-te, amb fluïdesa, al ritme dels teus pensaments o d'un dictat. Si t'has registrat, el mètode et guiarà perquè assolisques una velocitat d'escriptura d'almenys 240 caràcters per minut. Això ara et pot semblar molt, però són només 4 tecles per segon. Alguns han assolit els 480 caràcters per minut, 8 tecles per segon. No és impossible. Pot aconseguir-ho qualsevol, tant nens com adults, en uns mesos practicant mitja hora al dia, 2 o 3 vegades per setmana. Sigues pacient, posa atenció per interioritzar el que ara et poden semblar petits detalls, però que a la fi del curs, en conjunt, faran que escrigues a la mateixa velocitat que parles. Aquesta primera lliçó és la més important, imprescindible. El primer que has d'aprendre és a col·locar les mans sobre el teclat. Fixa't en les tecles F i J. Són les úniques tecles que tenen un petit ressalt, sol ser una ratlleta i de vegades també un punt en relleu. I per a què serveixen? Perquè, sense mirar, sàpigues on posar els teus dits índex, així, i a partir d'ells col·locaràs la resta de dits a la fila guia. Comencem per la mà esquerra. Tenim el dit índex sobre la lletra F, el dit del mig sobre la D, el dit anular sobre la S i el dit menovell sobre la tecla de la lletra A. Anem amb la mà dreta. Tenim el dit índex sobre la J, el dit mitger sobre la K, el dit anular sobre la tecla de la lletra L i el dit menut sobre la tecla de la lletra ñ. Estaràs pensant, on van els polzes? Sobre la barra d'espai, la tecla més llarga que hi ha al teclat, així. Com es prem la barra espatlladora? Amb tots dos polzes alhora? Amb qualsevol d'ells? No. Si la tecla anterior a l'espai l'has premuda amb la mà dreta, has de prémer la barra d'espai amb el polze esquerre. I a l'inrevés, si la tecla anterior a l'espai l'has premuda amb la mà esquerra, has de prémer la barra espatlladora amb el polze dret. I això per què? Perquè és la posició òptima, la millor, per escriure sense mirar les tecles i la que et permetrà, a poc, gradualment, dominar el teclat i escriure amb fluïdesa. Les lletres, els números, els signes de puntuació, a poc, sense atabalar-te. En aquest primer exercici vas a practicar les tecles de la fila guia i la barra d'espai. Has de teclejar mecànicament, com un robot, i així memoritzaràs la posició de les tecles. En el proper exercici ja seràs capaç d'escriure paraules soltes. Fes clic en el botó Començar exercici. Apareixerà el text proposat i la primera tecla, la de la lletra A, es posarà intermitent a la pantalla. Posa els teus dits índex sobre les tecles F i J. A continuació col·loca els dits mitgers, anulars, menovells i finalment els polzes sobre la barra d'espai. No mires el teclat del teu ordinador, mira el que tens en pantalla. Fixa't com es fa.
Fem clic en Començar exercici col·loquem les mans i comencem. A, S, D, F, espai, ñ, L, K, J, espai, A, S, D, F, espai, ñ, L, K, J, espai, A, S, D, F, espai, ñ, L, K, J, espai, F, D, S, A, espai, J, K, L, ñ, espai, F, D, S, A, espai, J, K, L, ñ, espai, F, D, S, A, espai, J, K, L, ñ, A. Quan acabes, es visualitzen el text proposat i el teu text, perquè els compares. També els errors, si n'hi ha hagut. I en el panell de resultats apareixen les puntuacions obtingudes. Veiem com en aquest primer intent del primer exercici la velocitat bruta assolida és de 54 caràcters per minut, amb el 100% de precisió, perquè no s'ha comès cap error, i per tant la velocitat neta coincideix amb la velocitat bruta, 54 caràcters per minut. Finalment, el panell mostra un breu comentari i ens demana avançar al següent exercici. En aquesta part del curs, en la que estàs aprenent el teclat, per superar un exercici, la meta de velocitat està establerta en 40 caràcters per minut, amb el 95% de precisió. No et preocupes si no l'aconsegueixes al primer intent. Pots repetir-lo 2 vegades més. Mentre aprens el teclat, més important que la velocitat és la precisió, cometre la menor quantitat d'errors possible. Recorda, mentre escrius, mira només el teclat de la pantalla. No et distregues, no penses en els errors. Repeteix mentalment cada tecla. En acabar, relaxa't, respira profundament i analitza el resultat. Fes clic sobre els botons Següent exercici o Repetir exercici per tal d'enregistrar el resultat. Ànim! Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.